Es diu sempre que la Comunitat Valenciana és l'autonomia de la música, formiguer de bandes. En la comunitat se respiren corxers. Com moltes de les bandes centenàries de la geografia valenciana, la banda de música de l'actual Societat Joventut Musical Verge de l'Estrela va ser formada i fundada per un grup de veïns que sentien una gran passió per la música. Els seus orígens daten de la primera meitat del segle XIX. El document trobat per un investigador la data 63 anys abans del que es creia, el que la situa entre les més antigues de València. La Joventut Musical Verge de l'Estrela, convertit en l'orquestra més antiga de la comarca del Camp de Morvedre i la setena a nivell autonòmic, en eixir a la llum un document notarial que data del seu naixement el 1844 i no el 1905, tal com es recull en la Federació Valenciana de Bandes de Música. La troballa ha estat obra de l'escriptor saguntí Tarsilo Caruana, que buscant informació sobre la Setmana Santa de Sagunt va donar amb un protocol notarial del 30 d'octubre de 1842, a què es convenia otorgar la direcció de l'orquestra al capellà de Xilet, en este moment Norberto Durà. Aleshores és quan es va posar en marxa esta societat musical. La direcció estava encapçalada pel mateix rector de la localitat. A principis del segle XX, l'any 1905, es va fer la seva primera refundació, després d'un llarg període en el qual la societat pràcticament havia desaparegut. Amb uns nous estatuts, en 1926, l'agrupació de Xilet marcava un nou i més formal rumb. Arribarien anys d'esplendor a partir dels anys 50 i 60, baix la direcció de Ricardo Melchor, en els quals les actuacions en els pobles de tota la província de València eren molt habituals: cavalcades, cercaviles, inauguracions, actuacions de música a la mateixa plaça del poble de Xilet. Es va arribar a crear un grup que recorreria tota la comarca, les Estrelles del Jazz. Alguna cosa igual de freqüent en la Joventut Musical Verge de l'Estrela era la participació en les festes més conegudes de la comunitat valenciana, les falles. Es va entaular una relació molt especial amb les comissions dels carrers Murillo Palomar, visitant la capital del Túria durant molts anys. La societat va arribar a tindre 3 particions: la pròpia banda, les Estrelles del Jazz i la banda dels cornetes i tambors, totes elles dirigides per Ricardo Melchor, que s'encarregava també d'impartir les classes de solfeig i instrument no només als músics del poble, sinó a tota la persona que volia aprendre música. No obstant això, este període de gran activitat musical i d'anys d'or per a la banda de Xilet contrasta amb la següent etapa en la que la banda cau en una època d'inacció. No obstant això, tal com la joventut musical ha demostrat que sap fer, ressorgir amb encara més força gràcies a les accions dels seus veïns, els qui es van encarregar d'inaugurar l'Escola d'Educandos al novembre de 1981. Se va formar la banda que varen quedar tots els pares de les escoles i de xiquets que anaven a l'escola a ir així, a l'escola municipal del poble, no? I tots ells organitzaren uns quants de agarrar y formar una banda de música. Fue cuando tuvieron la reunión y bajaron y después me dijeron, oye, baja y ayúdales y que van a reconstruir la banda. Entonces fue desde el primer día. Y estaba yo con Pepe Rata, creo. Pepe Rata era el presidente, pero vamos, yo era el que llevaba todo el tema. Y entonces entra Pedro Montesinos, Pepe Say, el trío de la Junta, y bueno, entra pues lo que eran estos machos de la música, con Pepe Rata, el tío Vicente que va a morir, el del que tocava el fiscorno, Vàrem adquirir ja els instruments, cada pare compra els instruments, no? I ahí pues, cada un s'havia fet càrrec de cada fill i el pare
l'instrument que volia. Entonces, bueno, pues a modo de a veure quin director busquem. I entonces buscarem a Severino, el d'Algar, el d'Alfara. Severino es el que inició la Escuela de Educandos, pero no lo veíamos muy formal. Y entonces decidimos buscar otro y no lo agenció el director de la banda de música de Estivella, que también era clarinete en la banda de música de Valencia. Torrent, crec que vingué. Crec que sí. Y entonces tornamos a formar y entonces os tragué a fer la primera eixida de la banda en l'any 83. L'any 83. Y es que éramos la banda el día del encuentro. Bueno, el día ese que salió, claro, había gente que se le caían las lágrimas de ver, tocabais muy mal. Porque el maestro el Torrent decía, veremos lo que sale, y claro, ensayasteis una pieza para eso. Y claro, y después el hombre decía, ha salido de maravilla, me eché manos en la cabeza, ha salido de maravilla. Y después ya la actuación de las fiestas patronales. Que algún documento puede haber del programa del concierto y demás, que alguien lo conserve. Sí, recuerdo perfectamente cómo montábamos el tinglao allí en las escuelas, en el patio que es grandísimo de las escuelas. Sí. Aquello, y lo hacíamos nosotros, aquí no había nadie, lo hacíamos nosotros, entre 4 o 5. Y hombre, nos ayudaban también los músicos, nos ayudaba Pepe, nos ayudaba también el escobero, en fin, los mayores nos ayudaban a montar todo el tinglao. Y después a desmontar ya, parte lo desmontamos esa misma noche y parte del entablado, por ejemplo, lo montamos al otro día. Claro, esa noche ya se llevaba el camión, ya se llevaban las sillas, el entablado era nuestro. Fue de música religiosa, entre comillas, que era música de marcha de procesión que se hizo en la iglesia del convento, no se hizo en la propia población de Quilén. Creo que fue, me suena, un 4 de octubre, que es San Francisco. Y hicisteis y tocasteis el Tannhäuser. Entonces, com jo estava ahí desvell, entré jo com a president i estava Pepe Chirona, que estava de director de la Caixa d'Ahorros, d'ací, com a secretari. Jo m'ha portat l'afició que tinc a la música, a mi m'agrada molt la música. No és que l'entenga, perquè no l'ha llegit, però d'oït m'haguera agarrat jo a qualsevol instrument. Quan jo me vaig fer president, només que anar a tots els ensaios, que m'obligava jo a obrir, a tancar, a carretxar a tots els músics perquè no fallaren pels ensaios. I tot això me dedicava expressament, bueno, tancava el taller a unes hores que jo haguera treballat a mi 2 hores més. Però, claro, mentre venies a casa, te dutxaves, t'arreglaves un poquet, agarraves i fes, bueno, mireu, agarreu el sopar, un bocadillo i anem. I anàvem a la tenda, anàvem allí on estava César, que tenia el casino. I anàvem allí, hecho bocadillo, però el resto ho pagàvem dels fondos. I així, però jo era... La vocació meva va ser perquè a mi la música m'agrada tota ma vida. I m'agradava, i m'agrada. I entonces estava, pues per això estava. No estava perquè jo me lucrara d'un benefici, una cosa o altra, no. Jo estava només per aquest motiu. Ja s'havia format, tenia 2 fills dins de la música i estava ahí perquè m'agradava de veure com és cada dia de l'ensaio, i cada això veia que progressaven, que anaven bé, i entonces això m'era una satisfacció. I després els demés, també els demés xiquets, també els veia jo, que eren jovenets, però que ho anaven fent cada dia un poc millor, i veia que havia il·lusió i ganes, veuràs?
Claro, teníem també unes persones majors de la banda antigua dels majors, dels homes majors, que també pues, mos feien un apoyo. Teníem ahí 6 o 7 homes que, en fi, que això pues, era també un apoyo, y claro, com a papelero el Tate, estava en la Junta també José Ramón García, estava doña Josefina també. Bueno, és que també hi havia músics, fiques dins. També estava Paco Morilla, estava Alfonso, i quan jo deixi entrar ell, pues, cuidao que estiguera Alfonso també, la Junta, i... En fi, els músics també estava, no sé si estava Amadeo també, estava Paco Orón, algo así. En fi, que estaven també, però, en fi, això estaven només que pa, diguem, dictar, no? O agarrar conclusió. Però així, el que portava la batuta, diu, no, pues tal i qual, pues vale, bé, pues tu com a president, pues bé, però se acordava, diguem, entonces no se feia lo que jo volia, no. I fèiem reunions, s'ajuntàvem nosaltres i ahí participàvem tots. Vingué Torrent. I després, quan vingué Junta en Torrent, també vingué que donava solfeo i d'això de metal. Era militar ell, o no sé què, després se queda ell com a director perquè se n'anà a Torrent. Don Blas. Després, era tot el folló perquè estava a Torrent i Don Blas donava metal. No sé, saps? I després del metal dirigia Torrent. Bueno, quan Torrent tenia millor en la banda tenia faena, mos va dirigir dos concerts, el Don Blas. Allà a Barcelona va ser una cosa que jo agarré, perquè, mira, jo agarrava la bandera, que anàrem nosaltres també, la banda de Dona Conter. Anàrem 2 anys a València a tocar, per Falles. Una anàrem allà a l'avinida Butxassot. Els meus xiquets eren xicotets. Després un altre any, i tu també venies, un altre any anàrem allà al carrer de Sant Lluís. Anàvem allà, i allà porté jo la bandera. I entonces també el tenia jo allí ficat en la Junta, perquè ell també tenia molta afició a la música. Però ell, de otra manera, també tenia que dir, però en fi. I entonces Paco Gacho li ha dit, mira Paco, jo com a president hospital, si tu estàs així en la banda, en la Junta, dic, si vens, i vols ser abanderat, portes la bandera, tu cobraràs igual i després cobraràs igual com un músic. Dic, jo no vull, jo l'he portat, ja un dia el passi per davant de fer l'ofrena, porti jo la banda, perquè m'agrada i porti jo la bandera. Però l'altre any, perquè no eren 2 així, l'altre any ho vaig dir i portar ell per allí, rodar la buralmia i tot, i vingué. Hubo ahí muy poco tiempo también, fue muy poco tiempo. Porque ya después yo ya me fui de aquí y se hizo un cargo en el ayuntamiento. No recuerdo, fue muy poco tiempo. Están las actas, coger las actas. Estaba Pepe Rata y luego estaban 2 vocales que era el maestro, Alfonso, y Pepe Sáenz. De ser presidente me llevó la situación de que no había nadie que se hiciera cargo de la banda. Estaba en crisis y yo como concejal de cultura pues me hice responsable de llevarla adelante. Recuerdo que a algunos músicos les dije que había que tener más valor que un torero para meterse en esa faena, porque entonces estaba muy en auge también nuestro torero Juan Carlos Vera. Era en la época que Juan Carlos Vera estaba triunfante y como el ambiente estaba taurino, recuerdo yo que dije esa frase a algunos músicos que entre unos y otros estaban enfrentados. La directiva, pues con muy poca gente porque nadie se atrevía. Busqué apoyos
y casi nadie. Pues me apoyó el ayuntamiento y luego pues tenía como ayudante a Miguel Novella, que en paz descanse, y poca gente más. Yo tenía que hacer de papelero, de directivo, de tesorero, de contratista, de todo. Panzuela me ayudó, porque había sido presidente antes, y poca gente más. Yo como presidente de la banda estaba Escudo Torrent y después Eleuterio Ballester y Blas Cubells. Y al finalizar esa etapa de disidencias y volverse a reunir las dos partes de la banda, entonces ya entró Manolo Chust, que yo le había conocido antes y le recomendé al ayuntamiento que gestionase con él la dirección de la banda. Le conocía yo profesionalmente por parte del magisterio. Yo lo dejé porque mi propósito era esa, que se volvieran a unir y yo ya dejaba la vía libre para que la gente se entendieran entre ellos. Yo no quería ser motivo de discordia ni nunca lo quería ser en nada. Y entonces, pues claro, cuando Manolo Chus vino a dirigir la banda, me insistía él que volviera yo a ser presidente. Porque también hubo un periodo que nadie quería ser, que es cuando Panzuela se encargó de hacer presidencia, que fue en los años 90-92. Tampoco había nadie que quisiera. Y Panzuela, pues sí que se animó. Panzuela es el que más valor que un torero ha tenido también. Bueno, en todos los conciertos, todas las veces que había un concierto importante, lo recuerdo con especial interés. También yo tenía el interés de que la música se respetase, se hiciese seria y se hiciese importante. Entonces, cada vez que había un concierto, había que remarcarlo. Los conciertos de Retroven, los conciertos que se hacían en la iglesia, todo esto cuando no había infraestructuras en el pueblo, cada concierto era importante. Un pasacalles, pues es alegría y es esto, pero un acto serio, un concierto es lo más importante de toda la cosa. O un festival de bandas, que también se realizaban bastantes en aquellos tiempos. Recuerdo también que estuvimos en el programa de Mon León que se llamaba No es un show o algo así. Hola, bona nit. Bona nit. Ha sigut la banda de Xilet, i aquí tenim el president de la banda, esta gran tradició valenciana de les bandes de música, que és, jo diria, un cau de cultura, perquè una gent tan jove que ja interpreta la música, que la porta en la sang, que no sé, dir tantes coses de les bandes de música i aquesta continuïtat que té la gent jove, és que cuideu molt la cantera allí o què? Se treballa molt per la cantera i perquè se mantinga la tradició en les persones majors i donen aliment de cultura musical a jóvenes. Y dio la casualidad de que por la campaña de Música 92, el programa aquel salió la pregunta ¿a on es el campanar? Y el campanar resulta que va a ser el de la Torre de les Masanes, banda que es correspongué rebre-la i tornar la visita a aquell poble en aquell any de Música 92, que organitzava la Generalitat Valenciana per resaltar la música de les bandes valencianes. Una història que va coincidir extrañamente, ¿no? Ningú l'havia pensat que tenia que ser el dia que toca o que va actuar la banda de Xilet en el programa de León, va ser el poble que ens correspongué després actuar en ell. Las actuaciones en fallas, algunas veces las largas caminatas que tenían que darse los músicos y también
una cosa que se me quedó grabada para siempre eran los pasacalles y los desfiles del Día de las Comuniones, repartir a todos los niños a sus casas y todos los músicos iban con las espaldas mojadas. Eso era anecdótico para haberlo grabado ahora y demostrar lo que es la vida del músico, porque la vida del músico, aunque no lo parezca, es muy sufrida y cuando todos los demás están de fiesta, él está trabajando para que los demás se diviertan. Pues lo que ahora se me ocurre es una cosa que me gusta mucho ver, que los hijos de los músicos que empezaron cuando yo estaba de presidente son los que ahora están nutriendo la banda, y muchos padres que habéis vuelto a tocar, a interpretar, y lo que a mí me ha faltado es haber dominado un instrumento para poder eso, pero yo no tengo ni ritmo ni entonación para ser músico, en mis genes no está eso. Eso es lo que me ha faltado a mí, a lo mejor, poder hacer, ser músico y tocar en una banda. I quan jo tornia a agarrar, perquè José Marieta me va dir a mi que agarrara la banda altra vegada, i jo dic, jo no agarré la banda per això i això, perquè ja m'ha quedat més cremat que cremat. Home, no, per favor, agarra tal i tal. Perquè ja, tot per l'afició, la música, i per bé la banda, perquè l'apreciava i l'aprecia, les coses que ho feia. Entonces vingué Xus. I en Xus estigué jo hasta que se n'anà, però, claro, Xus se n'anà, però jo me n'aní antes. Que jo me n'aní en el 93 i és quan me donaren la placa ixa i entonces estava Xus. Entonces anava a Barcelona i jo agarré la bandera. Bueno, i allí fer un passacarrer per allí, que jo portava la banda, de la banda portava la bandera com si haguera sigut la tuna, que la portava bandera perquè la veren bé, la gent ixa per els balcons. Jo no sé si als músics es venia bé o no, però els músics jo crec que el que era que se'n rien a la gana quan descansava un poquet, perquè jo la portava i la gent, i jo portava la bandera pa acá i pa allà, que pareixia allò, bueno, com si haguera sigut una diada de les que fan, però jo la meva bandera, saps? I vaig disfrutar a la gana les coses que ho feia. Me va ser una cosa bé, me vaig divertir. A lo mejor devia d'haver anat més tieso i més serio que un palo, però jo ho agarria allò com si haguera sigut una festa que fem un acte de diversió. Per mi, home, els músics anaven correctament, però jo... I això a mi me se calà a mi el dia, sí, i de recuerdos molt gran, però jo tot el que jo he fet per la música sempre ho he fet amb molta il·lusió, molt gust, i per tal de que la música, sempre quedara al millor lloc. No he mirat si a mi m'ha costat o no m'ha costat. Perquè quan tu s'hi fica en una organització aixina, no és per guanyar, sempre perd. Això en tot. Fiques en el que te fiques. Al front d'una activitat, en hores de treball, sempre la butxaca sempre va tocar, la cosa que ho siga, tant ho dic jo, igual com altres que se fiquen altres coses, si volen ser una cosa honradament i sent tocats. I plega un moment que te cremés, però tots els actes, jo disfrutava quan se feia així, els entaulats que jo feia ahí en el pati de les escoles, del retorn del col·legi, feia els andàmics i me n'anava a la muntanya a fer murta i me n'anava jo sol, feia murta i me l'ordenava jo tot arreglaet, adornaet, portava ras de flors i els ficava allí i me ficava a l'alumbrat agarrat del col·legi i ho feia amb gust i amb il·lusió i després de veure ple de gent, entraves acompanyant, quan entrava la música, entraves junt amb el director, com ha dit, com a president entrava la gent que aplaudés. Tot això me caia m'emocionava un muntó, sí. I quan t'agarraves i li entregaves un premi o a una altra banda
o li tenies que ficar tu un corbatí a la banda que t'havia vingut a visitar, li ficaves i tot això. Tot això era una emoció, i sempre m'ha sentit jo a gust i recuerdo pues això, sempre molt a gust i molt bé. Sí, el que més emportaren va ser allà en Sevilla sí que allí anàrem i estiguérem en 3 setmanes allí hospedats i allí cada un agarrava i s'apanyava en les quadrilles del més majoret, que tu també crec que estaves en ella, se n'anàveu i no se pregava si l'autobús mos tenia que replegar perquè mos dia a tal hora tenies que anar buscant-los a tots per allí. Jo, com si haguera sigut el pastor, buscant-los a tots. Se n'anàrem a Córdoba. Des de Sevilla se n'anàrem a Córdoba. I allà a Córdoba diu, a l'altra banda del pont, que mira lo llarg que és, para l'autobús. Allà que se n'anem tots a dinar, cada un a dinar. Anem a dinar, eren les 2 de la vesprada i el de l'autobús, allí tota la gent major que venia i tot el resto, el de l'autobús, aquí falta gente. Y aquí, bueno, pero si falta gente ahora vendrá, ¿qué prisa tiene? Que yo he dicho que me voy, que son las 2 y yo me tengo que marchar, hombre. Pero si falta gente, ¿cómo te vas a ir? Que yo me voy y aquí ya se apañará. Que yo soy responsable de esa gente y tú te esperas aquí. Y se fica la cosa molt gran, tingué Canario a buscar-ho, en la calor que caía allí en aquell pont, cruzar el pont, anar allà, preguntant, hasta que vos vaig trobar on estàveu allí en un bar i estàveu tots més relajats. Mare meua, jo entré allí i, claro, el calent que anava jo, me fica allí, però vosaltres se creieu que això, l'autobús que se'n va i esteu així tan relajats, tan tequets, me ve el Mitres a mi, que m'agarra quasi del coll, volia traure amb les tripes, perquè havia entrat allí a chillamos. Y yo le digo, usted a mí me saca las tripas, usted no tiene huevo de sacarme las tripas. Y esta gente, respondo yo de ella. Y yo tengo un autobús a la otra parte del río que me se va. ¿Qué quiere que le diga yo? Que me vaya yo, me los deje tirados aquí. Pues aquí no se entra chillando ni se entra y el saco. Usted no me saca nada. Así es que veas a ver si esta gente coge y ya. Si no le han pagado, que le paguen, que me los llevo ya. Si tu tens afició i vols ser, l'únic que passa que tu, l'orgull teu és de que si tot va bé i veus i fas un desplaçament, doncs va ser un orgull que portes una banda, que la gent t'aplaudix a aquesta banda, que és la que tu precedixes, i entonces això a mi me xorra, a vegades que m'aneixin les llàgrimes de la satisfacció, de veure la gent, m'emociona, de veure que ha anat un poble foraster i ha vist que la gent ha aplaudit i, en fi, a mi m'ha emocionat de muntó. I després de veure xiquets, xicotets, que són xiquets, xicotets, els ha vist i dic, compte, a mi m'ha emocionat a muntó, i ara estic parlant i m'emocioné. Jo la música, te dic la veritat, la gent de muntó, gastos. Gastos. No n'hi havia telèfon, no? Vosaltres teniu moltes facilitats, no teníem telèfon, no teníem transports, no teníem... O sigui que tot a base de... I nosaltres no li cobràvem res a la banda, vull dir jo, que el que jo feia de telèfon, el que jo tenia que anar en el cotxe, no ho fèiem tot per la cara. És que jo estava en la junta directiva de l'anterior i al anar-se a l'anterior, quasi com per una... No va ser una votació, va ser el president, el que antes era, jo què sé, que estava en la junta directiva. En la junta directiva estava Rafa Puyo, Terrecales de Puyo, Rafa Marcos. La secretària era doña Josefina.
el que ens portava les coses de la Generalitat per treure subvencions i d'això era José María Catalunya, saps? I la meva Sònia era la que m'ajudava també en l'assumpte de comptabilitat i tot això. Quan jo era president, Xus, crec que el que teníem més. Entonces va ser quan se buscà a Israel. Lo del... tota la nostra música, que tenien que fer un concertet o algo para que ens donen la subvenció. I què més fer? Els actes d'ací del poble eren tots iguals, els que estem fent. Que per això l'Ajuntament m'ho donava un tant. I a part d'això, fem el concert de Nadal, de Pa Nadal, fem el concert de festes, buscant gent, que feien falta per poder fer concerts, perquè si no érem... Ara la banda té molta gent, però entonces era molt poca gent. I això, teníem que buscar els mitjos, perquè hem estat fent ensaios, des de quan jo estava president vam fer ensaios en 4 o 5 puestos. Les escoles d'ací, dalt del casino, on se podia. Acaba la caixa, jo havia de pres en Ricardo per tocar la caixa, esperant que mon tio Pepe, que era el que tocava la caixa de tota la vida que coneguem en la banda, diu, pues quan aquest home se retire, pues jo tocaré la caixa. Però mon tio dura molt, gràcies a Déu, dura molt. I jo no arribia a tocar la caixa en la banda antiga. Toquia en la banda de cornetes el tambor i tot això, però en la banda no. I al fi, fes la banda, quan se retornava, que han parlat que Pare Muchar a Sant Miquel era un grupet de músics antics, pues a partir d'entonces pues ja tocava la caixa en la banda. Però arriba un moment que entra a Catalunya, Carles, un xiquet de Ventorrillo, que eren 2 germanets, no sé si tu te recordaràs. I entonces vaig veure jo que no teníem baix i teníem gent de percussió que ens sobrava. I dic, pues me'n vaig a tocar la tuba. I a partir d'entonces me fiqué a tocar la tuba. Vaig estar, no sé, 2 o 3 o 4 anys tocant la tuba. Després, quan la dentadura no m'acompanyava, vaig tenir que tornar a la percussió. Tocàrem els Cristians, Paco, García i jo, de tubes. Entonces valíem para qualsevol cosa. Entonces entramos aquí porque había muy poquitas actividades extraescolares y nos pusimos pues el típico solfeo, y del solfeo pues para llegar a coger instrumento teníamos que estar 3 años de solfeo y mientras tanto dábamos instrumentos. Y para estar un poquito más acondicionados empezamos una amiga y yo a llevar la bandera de la banda de música. Ese es el primer recuerdo que tengo de la banda. Luego pues nada, me fui incorporando a la banda hasta que llegó un momento que me casé, me quedé embarazada y tuve que dejarlo. Yo ya había dejado la bandera porque ya me había puesto a tocar el saxofonato en la banda. Al quedarme embarazada tuve que hacer un parón. Y ya después del parón pues ya me costó un poquito como incorporarme, porque después del primer hijo vino el segundo hijo, con lo cual haces un parón muy grande y lo dejé. Lo dejé hasta el momento en que a los chiquitos, mis hijos, los 2 que tengo, pues entonces empezaron a, yo quiero ir a solfeo y tal, los metí en la banda y hubo un momento que nos quedamos sin presidente y yo dije, ahora que acaban de entrar mis hijos a la banda, ¿cómo se va a deshacer esto? Pensando en que era un poquito por el miedo a que esto se deshiciera. ¿Cómo vamos a dejar y esto otra vez otro parón para moverlo todo? Pues dije, bueno, pues va, yo me pongo con una sola condición, que yo nunca iba a hablar en público, con un micro en la mano, porque soy muy tímida cara a la gente. Un tú a tú lo puedo llevar,
pero estar así la gente mirando y dar un discursito y tal, entonces hubo gente, entre ellos que fue José María Cataluña, que es como muy orador, y me dijo, no te preocupes, porque a la hora de hablar estoy yo y te suplantaré. Yo solo sí entregar un cuadro, tal, y ir a reuniones y todo como un círculo más cerrado, bien, pero en plan multitud, pues no. Entonces, como acordaron que bien, que sí que iban a aceptar la condición que yo ponía, pues nada, me tiré al ruedo. Y así estuve desde finales del 2004 hasta primeros de 2010 aproximadamente. Pues en la directora estaban los tres Cataluña, que son Carles, Laura y José María, estaba Juanjo, estaba Maruja Orón, María Teresa Cubéis, creo recordar que también estaba Sonia Escolástico, y ya es que la memoria me van a perdonar, pero seguro que me habré dejado a alguien ahí. Creo que también puse a Mónica, pero eso fue ya un poquito que también hubo gente que por circunstancias de estudios y de trabajo se tuvo que salir, pero bien, los que me he dejado, pues mira, lo siento, pero que ya hace años ya. Estuve con Israel y estuve con Francisco Luis Brunet, los dos directores de banda. Luego, como director de escuela, estuve con Miguel Queralt. Esos tres son los que yo he tenido. Además de envergadura fue que en el 2005 celebramos un centenario. Entonces, claro, ahí hubieron muchísimos actos, porque fuimos al campo de fútbol de Mestalla, invitados, tuvimos que coger a más gente, porque claro, aquello era tan grande que había que llenar. No podíamos ser los poquitos que éramos, entonces juntamos gente que de hecho, claro, era un Valencia-Barça, y claro, había gente que tuvimos que decirles, no, lo siento, es que no podemos ir 200 personas porque es que no es factible eso, una banda no son 200 personas. Ese fue un acto que recuerdo muy bien, porque además yo como presidenta, más la de Cultura y Deportes, que era Pili Mozo, pues estuvimos en la zona VIP, que yo no había estado nunca, y claro, nos atendieron muy bien. Luego encima también ganó el Valencia con un gol de Villa, y pues yo qué sé, aquello fue muy... La verdad es que me gustó la sensación esa de desfilar, y fue muy bonito. Y luego, por otro lado, estuvimos en la Plaza de Toros también, que aquello también fue un espectáculo pues bonito, porque yo cuando estaba en la banda como saxofonista, pues recuerdo que ya fuimos a la Plaza de Toros a un acto, que por aquel entonces, fíjate que Juan Carlos Vera, que era torero, pues fuimos a amenizar un acto nosotros, y claro, pues el pasillo este que haces ahí, que das la vuelta al ruedo hasta que empieza lo que es la corrida y tal, pues también era como recordar otra vez cosas que te habían pasado cuando tú eras joven, y entonces aquello también fue muy marcado. Después tuvimos el viaje a Chaves, a Portugal. Primero vinieron ellos aquí, los atendimos también realmente bien, les gustó mucho, los llevamos a ver el Teatro Romano, y luego nos invitaron, tuvimos que devolver nosotros la visita, y fuimos toda la banda a Portugal, Chaves. Y la verdad es que también nos lo pasamos muy bien allí, porque además allí, por ejemplo, la anécdota fue que las procesiones allí no tienen marchas de procesión como aquí, es otro tipo de música. Entonces el párroco en un momento dado dijo que tenga que venir una banda de fuera para tocar aquí era triunfal la canción, pero vamos, allí se hacía eco los curas de allí como diciendo, madre mía, es que esta cosa tan solemne de iglesia nosotros no la tenemos, y que tenga que venir una banda de fuera para tocarla, pues nada, eso aquello fue muy, no sé, mira, se me pone la carabina porque es que me emocionó el ver. De hecho, luego a los 2 años nos invitaron, porque tuvimos muy buena relación, mi marido y yo, nos invitaron a ir de particular ya, y me comprometí con ellos a que les iba a llevar todo lo que era la dirección y la partitura de la marcha triunfal, y así lo hice. Entonces fuimos al Palo de la Música, también hicimos unos conciertos allí que luego se emitieron junto con la entrevista de radio que nos hicieron, y pues aquello también, o sea, es que fueron muchas cosas, fue un año de muchos actos para recordar, y además todo salió muy bien. También vino la Banda Municipal de Valencia aquí a tocar, dieron un concierto, y también hicimos el coro, que la anécdota del coro sí que es verdad, porque empezaron 3 personas,
Y aquello era, vamos, a Miguel hay que darle un valor exquisito de decir, con 3 personas, la valentía de venir ellos y venir a ensayar sin saber nada de música, porque es que no sabían nada, ¿me entiendes? Era todo cantar en la misma línea, no sabían hacer voces, y 3 personas solo, imagínate. Y Miguel dijo, no os preocupéis que coro saldrá, y esta es la fecha, pues que con un poquito de ayuda de fuera y todo el interés de estas personas y su valentía, pues se hizo coro. Sí que tengo una anécdota muy curiosa cuando fui a Portugal. Como ellos se portaron tan bien aquí, yo quise agradecerles cuando fuimos allí pues con un gesto. Entonces, claro, yo veo el problema que hay de no entendimiento con la gente en cuanto a idioma. Y entonces aquí estaba Rafa Tomás, que por aquel entonces era secretario de aquí, de Gilet, y sabía muchos idiomas. Y le dije, mira Rafa, tengo un viaje a Portugal y me gustaría mucho darles como un discurso, porque me voy a tener que presentar y agradecerles la invitación que nos han hecho. Digo, ¿por qué no haces una especie de cartita? Que yo me la leo, pero la quiero en portugués, porque les quiero hablar al pueblo de Chaves, a los que vengan allí, que vendrán, me imagino que a un auditorio, pues les quiero hablar en portugués. Y me dijo, vale, yo te lo hago. Y le digo, pero ten una cosa, una cuenta, que yo no sé pronunciar, me lo tienes que escribir, porque como no sé ni lo que voy a decir, tú me lo escribes tal cual, lo tengo que pronunciar, aunque suene rana, pero es lo que yo... Y me dijo, vale. Total, que yo me lo estuve estudiando, yo me leía aquello, me lo leía, me sonaba, porque tiene, claro, es así como un brasileño, que digo yo, es un idioma así un poquillo, sobre todo los artículos. Y entonces iba en el autobús toda nerviosita, que fueron 10 horas de autobús, cada 2 horas parábamos y tal, y yo ahí con mi chuletita para luego no atascarme. Y en una de estas bajamos a tomar algo, mi marido es muy gracioso, se ve que me hizo algo en el papel, pero yo no me di cuenta. Total, que nos llegamos a un auditorio, estaban ahí los de Chaves, nos subimos ahí que había como una presidencia, el alcalde era allí, los invitados que fueron de nuestra banda en plan así también de junta, el presidente, la banda, el director, bueno, total que yo me subo allí, el señor este habla, nos presenta como banda, y ahora la presidenta os va a decir las palabras, vale, me pone ahí mi micro, me pongo a leer, y hay un momento que me atasco porque mi marido me había quitado todas me había dejado lo que son los artículos solo en vocales. Entonces hubo un momento que yo decía o, y yo digo, ostras, y lo vuelvo a leer y yo digo, parecía un mono de feria, porque yo digo, Dios mío, esto no era lo que yo, aquí me falta algo, porque la L creo que pone la letra D, de dedo. Y yo digo, vaya tela, claro, yo veía que los de la banda mía estaban bajo riéndose, y yo dije, madre mía, lo malo es que los de Gilet no saben portugués, no sé de qué se están riendo. Acabé aquello como pude, aplaudieron y tal, y me dijeron, manda, pues es que tú nunca hablas en público y con un micro. Digo, ya, pero esto se lo debo, digo, pero aquí ha habido algo, digo, que no sé qué ha pasado. Y entonces mi marido dijo, no, es que yo te he tachado todas las consonantes de una frase y te lo he dejado solo con vocales. Claro, tú imagínate que si tú vas a decir, él fue a por la, yo qué sé, a por la partitura, te quita todas las L's, imagínate aquello como suena, ¿me entiendes? Aquello como una anécdota que yo dije, para una vez que hablo en público y encima en portugués, ya, mármate, pero bueno, esa anécdota sí que fue... Ui, el primer record de la banda de música que vaig tindre va ser quan jo, tenint 4 anys, la meva germana se va apuntar a la música, al solfeig, a l'escola d'educandos. I se va apuntar la meva germana i la veritat que va durar poquet i a partir d'ahir el meu germà i jo se varem apuntar i això seria per l'any 83, si no recorde mal. I és el primer record que tinc de la banda de música. A ser president me va portar a mi, pues, després de... Jo vaig entrar a la banda de música l'any 85 i després de 25 anys vaig seguir la directiva i en aquest moment era Rosy, primer el meu germà, després va ser Rosy la presidenta i en aquest moment Rosy pues, estava en dubte que si ho deixava que si no i al final pues, me vaig decidir jo, vaig agarrar jo la presidència. La directiva era el 100% de la mateixa de Rosy i estava Pepe Catalunya com a secretari, Carles com a tresorer, estava Matías Maruja també en la directiva, Tere Cubells, Sonia Escolástico, sent jo president, l'únic director que va haver va ser Paco. I uno del fet de que jo arribara a ser president
va ser que quan Rossi estava aixina dubitativa, pues me va reunir jo en Paco i li va dir que jo estava disposat a agarrar la presidència de la banda de música si ell continuava sent com a director. Se van donar la mà i fins hasta que me van enviar a Castelló a treballar i van néixer dos perles que tinc i me vaig tindre que deixar la presidència. Sent president, el que més content he estat ha sigut en el concert que feren de Passadobles Taurins en la beneficència de l'associació del Club Taurí de València, de la plaça de Bous, i van fer que estrenàrem un passadoble que era la plaça de Bous de València. Van fer l'estreno en la beneficència i és el concert que més record, era tot passadobles i la veritat que vaig ir molt bé i estigué molt bé. L'ambient dels ensaios, de tot, molt xulo. El que més recorde que me va fer després molts i per desgràcia quan agarri jo la banda de música, pues els músics tampoc eren tants i tampoc respondien tant als ensaios, perquè tinc que donar les gràcies a 4 o 5 persones que són Paco, Amadeo, Pansuela, Carles, que en un principi pues, que passàvem dilluns i divendres els 4 ensaiant i gràcies a això aguantar pues, era molt d'esforç i van fer un concert la veritat que el de la beneficència molt bo i els altres pues, va costar molt però gràcies a l'esforç pues, se van fer molts actes, intercanvis, concert de Nadal, de Santa Cecília i per desgràcia van tindre que retallar un poquet per tema de pressupost, llevar algun concert i res. Quan vaig ser jo president pues, se va dedicar més a fomentar l'escola que era el nostre futur, perquè no n'hi havia, si no fomentaven l'escola, futur no n'hi havia. I gràcies a això, de tindre 2 professors, començarem en l'escola a fer propaganda, pues, se van apuntar, acabaren, crec que quan m'ho deixi jo eren sobre 92 xiquets. I en 9 professors, que això no ho havia tingut mai la banda de música. I gràcies a això, pues, avui en dia, pues, el fruit que estem recollint. Jo músic, la veritat, que en tots, el meu caràcter en tots, molt agraït a la gent que després, que quan jo era president, van haver 4 pares que me digueren que quan estiguin en els seus fills tornarien, que un és el senyor que està darrere de la càmera, i entraren i pues, gràcies a ell pues, també li ha donat més vidilles a la banda i agraït i molt content de que tornaren. Encara falta més gent que torne, que espero que a partir d'aquest acte pues, se queden ja de part sempre. Me dije, presenta proyecto al ayuntamiento para poder venir y estar dentro del horario lectivo. Y yo estaba dins del horario lectivo de l'escola. I a partir de l'experiència d'estar dins de l'escola, va ser quan Alfons estant de consellal, de regidor, va ser quan proposar segurament a l'Ajuntament com a lligar un poc que jo estava en els xiquets i la cosa estava que, bueno, pues això s'havia dividit les 2 bandes, s'havien fet 2 formacions xicotetes. Va ser quan l'Ajuntament vingué cara a mi i me proposar si jo me tiraria avant en portar la banda de Xilet. Perquè ells havien pensat, clar, jo estic en l'escola, estic en els xiquets, jo capto els xiquets i és una forma de els xiquets portar-los i així no va ser. I això va ser un poc el fil conductor, no? I recordo unes paraules que me digui José María Catalunya en aquell moment, que jo ja portava un any o així en l'escola, i quan me digueren lo de la banda me digueren, tu saps ben bé on te poses? I me digui això, i dic, ui, per què? Dic, home, jo sí que sé fins on puc arribar i el que puc fer, no? Diu, mira que la situació de Xilet, m'ho remarcat, diu, la situació de Xilet ha estat molt dolenta perquè ha hagut una divisió, ara hi haurà que unificar, diu, tu saps ben bé on te poses? M'ho va repetir 2 o 3 vegades. Diu, jo sí que sé on me pose i jo penso que la cosa va anar avant. I va ser això, quan mitjançant l'Ajuntament va ser un poc el que inicia el camí de dir anem a unificar i no tornarà a tindre banda en Xilet. I recorde que en aquell moment jo comencia
pues, algo semblant a la idea que vull fer ara en aquest moment, no? Que estem fent ja en aquest moment. Però en aquell moment era sense l'ajuda de directiva. Va ser jo un poc el que comencia a parlar en uns i altres des que estaven enfrontats i poguérem unificar per a resoldre una altra vegada i que el Xile tinguera banda. I bueno, a partir d'ahir va ser quan després això l'Ajuntament proposa a Pansuela entrar a formar part com a president de la banda i bueno, estiguerem allí uns anys fins que Pansuela se ho deixa i entrar, crec que va ser Antoniet de president. I jo, quan vas deixar d'estar en la banda, la vas deixar estant Antoniet de president. I d'aquest moment jo sí que recorde que anàvem pegant tumbos a tots els llocs. Igual estàvem ensajant en el que és ara el centre mèdic, que estàvem ensajant en una aula de l'escola del retorn, que igual ensajàvem en el pati, que igual se n'anàvem al poliesportiu i ensajàvem fora i ens unflaven els mosquits i tenien que entrar dins de lo que és la part que està coberta de l'auditori, que allí tenia una ressonància, una acústica roïn, anàvem pegant bambaes. I sí que és de veres que es queda com a mitja sede el que és actualment el que és el centre mèdic. Crec que és això el centre mèdic actualment a en Xilet. I ahí tenim un poc la sede, que sols disposàvem d'una aula que en aquell moment varen rebre per part d'una campanya que hi hagué de conselleria l'únic piano que tenim i té actualment la Societat Musical com a piano acústic, que és el que ara mateix està ahí en el despatx. Ixe va ser mitjançant una campanya que va fer conselleria i entregar a moltes de les escoles i bandes de la comunitat li va fer el regal d'un piano acústic. Ja dic que és l'únic que crec que té la Societat Musical. I disposàvem de l'aula on estava el piano aquest. Jo recordo que començàrem a programar i a crear el que era l'escola un poc més ampla i vingué Miquel Queralt, que donava solfeig i donava la part de fusta i jo que donava la part de metall. I com que jo estava a l'escola, sí recorde que, bueno, és que ara mateix són molts que estan de músics i que se ho han deixat, que jo ara estic en l'opció he parlat amb ells per a fer el retorn a la banda. Doncs en aquest lligam que teníem de l'escola, varen fer que l'escola d'educandos tinguera xiquets i estava reforçat per el treball que feia jo en l'escola. I de tots aquests xiquets, el que avui en dia és el president de la banda, un d'ells era ell, no? Era un dels alumnes. Igual que Carlos, Laura, bueno, tots els que n'hi ha molts que ara s'ho han deixat, en aquell moment van ser el caldo de cultiu de lo que era la banda. I ahí estigueren, jo vaig estar en la banda, vaig estar 10 anys. Al 10è any ja deixé d'estar i bueno, va ser Israel, que va ser el moment terrible de la pèrdua de José María Santos Juanes, això a mi va fer pols, perquè justament era una de les famílies que havien connectat moltíssim, tant en ell com el pare, la mare, una família, allò de que t'arrimes més a unes famílies més que a unes altres, i la pèrdua de José María va ser terrible per al moment de la banda. Justament va ser un moment, va ser una setmana o 2 setmanes abans d'una trobada de bandes comarcal que fèrem, i recordo que en aquell moment, que ell s'obre la tinc molta estima per la situació que es crea en el moment, que és Robin Hood, que té un paper important, la trompa és un paper importantíssim en aquesta obra, i fèrem la trobada de bandes i sense dir-li res pujaren a col·laborar en la banda nostra, en la banda de Xilet, en la trobada de bandes,
una quantitat de tromperos, de trompes d'altres bandes, sense haver dit res, sols pel motiu que bueno, José María ens havia deixat en un tràgic accident, no? I ja dic, a mi això m'afecta moltíssim, una persona tan joveneta i que avui en dia José María estaria visquent de la música perquè tocava la trompa com volia, era molt bona persona i bueno, aquesta etapa va ser per a mi un poc fotuda, no? Dolenta. I bueno, jo de les eixides que fèrem en aquell moment, José María Catalunya estava l'alcalde i per sort per al poble de Xilet tenia molt bons contactes i molt bones opcions per a oferir a la banda i feren una eixida a Barcelona, varen fer, també anaven a la plaça Bous, i hi hagué moments que estigueren molt bonics i intentarem, el més difícil que va ser un poc tornar a reagrupar la divisió eixa que en el seu moment es va fer. Sí, no, la verdad es que para ser una banda en aquel momento pequeñita y que teníamos pocos recursos, tenía muchas actividades, muchas actividades y ya te digo, al año a lo mejor hacíamos 6 o 7 conciertos, que eso está muy bien, 6 o 7 conciertos está muy bien para los pocos recursos humanos que teníamos en aquel momento. Y la verdad es que, bueno, pues íbamos tirando como podíamos, pero bien, yo la verdad es que me lo pasé muy bien en esa época. Fue, si no me equivoco, fue a Benavites y también a Morella fuimos, que en los últimos años, no sé si fue en 2005 o en 2006, que también se celebraba, no sé si el centenario, no sé qué historia, de la entrada de moros y cristianos en Morella. Y también fuimos a Morella. Porque la base de una banda es tener una cantera en la escuela de música. Y en mi época lo que faltaba era esa cantera, porque sí que había escuela de música, pero no estaba tan arraigada como imagino que estará ahora. Y era lo que costaba. Entonces, claro, había poquita gente de los fijos, pues ya te digo, pues éramos a lo mejor, yo contaba en los ensayos a lo mejor 18, 19 músicos. Claro, con 18, 19 músicos, que ya eran casi todos, prácticamente, pues ¿qué puedes hacer? Pues poco. Y después ya, cuando teníamos algún evento, algún concierto o alguna cosa, pues entonces ya llamabas a lo mejor a otros 10 porque te faltaban algunas cuerdas, ¿no? Y claro, pues hacías lo que podías, pero la base es tener una cantera y después si te hace falta alguien, pues ya es alguien puntual, pero no tanta gente, claro. También lo inauguré yo, fue en mi época, sí, así es. Pues sí, también fue, claro, de pasar, de ensayar lo que era el Llar del Jubilat, si no me equivoco, que después fue solo bar y que estábamos allí arriba, claro, éramos 6 o 7 ensayando solo al principio, cuando empecé a finales del 2000. Después, al cabo de unos años que ya nos trasladan allí, tenemos un señor auditorio claro, aquello nos venía grande. La verdad es que era un auditorio que para la poquita gente que éramos nos venía grande, pero bueno, estuvo muy bien porque fue el principio para crear las bases de lo que ahora me estás diciendo que tenéis y me parece muy bien, claro. Sí, bueno, yo me acuerdo que hicimos, claro, yo en aquella época dirigía varios coros y creo recordar que hicimos algún concierto con solista, que hicimos a ver qué obra era, Katiuska, con solistas, con una soprano y un tenor. También llevábamos un coro detrás, que ahora no recuerdo cuál sería, si sería, creo que era la Polifónica Valentina, porque en aquel momento aún dirigía la Polifónica Valentina en Valencia, y creo que sí. Y algún niño, puede ser, no lo recuerdo bien, pero puede ser que algún niño viniera también, sí. Hicimos un concierto allí en la ermita, sí, que era de pasodoble, si no me equivoco. Exacto, de pasodoble, sí. También fue aquello algo nuevo, bueno, para mí fue algo nuevo y me imagino que para la gente no sé si era tradición hasta ese momento o si se había perdido la tradición, pero sí, fue algo nuevo, sí, para todos. También fuimos al Mestalla a tocar. Sí que lo puedo recordar porque fue en 2004, si no me equivoco, porque gané un concurso de dirección de orquesta y yo sin saber nada
en el descanso, creo que fue en el descanso del concierto y públicamente me regalaron una batuta los músicos de la banda, ¿sabes? Y eso la verdad es que fue un detalle muy bonito para mí y lo recuerdo, ¿sabes? Fue un detalle que tuvo la banda de Gilet. Creo que estaba de presidente o Chema o el hermano o Juanjo, uno de los dos, creo que era Chema, pero no lo recuerdo bien. Y fue un detalle que yo no me lo esperaba y como se enteraron salió una noticia que gané el concurso de dirección de orquesta y me regalaron la batuta, y eso lo recuerdo con cariño. Estuvimos allí, bueno, pues actuando y la verdad es que fue bonito. Incluso algún músico encontró su media pareja allí, algún músico que venía a ayudarnos, que tocaba la tuba de Benavites, y en este viaje a Portugal se conocieron y ahora están juntos, después de tantos años siguen juntos, y o sea que eso fue algo bonito también. No sé, muchas cosas, ya te digo, también el viaje a Portugal, es que hicimos muchas... Yo estuve muy a gusto, la verdad que hubo algunos momentos que como en todos los sitios y en todas las relaciones pues pueden haber tensiones, como siempre, pero yo al final yo me fui porque yo quería hacer otras cosas y en aquel momento yo tenía otros planes de futuro, tenía bueno, otros objetivos y pensaba pues que ya había llegado a donde podía llegar con la banda de Gilet, ¿sabes? Que tenía que entrar otra persona y que lo impulsara más, porque yo allí ya con 6 años yo ya veía que la cosa estaba más o menos estancada, mucho más de lo que yo había hecho, posiblemente pues a lo mejor no se hubiera podido hacer. Y siempre es bueno que haya cambios porque cuando viene otra persona pues eso posibilita que puedas hacer más cosas. No es que el anterior no pueda hacerlas, es que llega un momento en que uno, por lo que sea, llega a su tope en ese contexto, ¿no? Y en ese lugar, ¿no? En este caso, en esta banda. Exacto, sí, el director, que él venía a ayudarnos también muchas veces, porque él estaba de profesor de metales en la escuela. Y entonces, cuando yo me lo dejé, él entró de director, sí, sí. Buscaven director. Vaig vindre i resulta que havien contractat ja a Israel. Però, diu, el que ens falta és mestre de metal. Si t'interessa això, doncs... I vaig acceptar. Va cessar Israel i entonces la presidenta Rossi em va dir que si m'interessava la direcció de la banda, fer-me càrrec d'ella, i vaig dir que sí. La vàrem tocar per primera volta a Cinema Centre Cívic, que és El fantasma de l'òpera. No s'havia escoltat mai una obra d'esta magnitud feta per la banda de Gilet. La veritat és que es vàrem abocar tots a intentar-ho fer d'una manera molt concreta, és a dir, molt bé, i vàrem quedar encantats en poder fer aquesta obra. Per la qual jo recorde amb molt de carinyo aquell concert. Plaça de Bous de València. Estrena mundial en un concert i després d'aquest concert que vam fer a la beneficència vam estar a la plaça de Bous i va ser el passo obligat en què vàrem desfilar la banda per mig de la plaça, va ser un acte molt bonic, deixem a part el que era el passo doble, que no li agradava a ningú, però el vam estrenar, podem dir que el vam estrenar la banda de Gilet. El 2015 va haver una iniciativa, una proposta per poder anar en la banda, que era la primera volta que ens emportàvem a tots els xiquets, els emportàvem a València. Això va ser, bueno, una aventura com mai havia passat en la banda en els xiquets. Bueno, tinguérem el privilegi d'estar desfilant per València, la gent ens aplaudia, ens admirava, havia tants xiquets xicotets,
tocant, es feia molta gràcia el que tocaren també, anaren tan juntets, tan arreplegats i tan ben formats. Tingueren també el privilegi de poder entrar en el Palau de la Generalitat, va ser la primera banda de la comunitat que ha tocat dins de la Generalitat. Es va rebre el president, Ximo Puig, es va felicitar per la iniciativa, es va donar l'enhorabona per tindre tants xiquets dedicats a la cultura, com és la música, i en fi, ens va felicitar i ens va agrair la nostra presència. També recordo molt de carinyo el debut de Javi, per exemple, en el Silo. Me recordo el de Teresa. Recordo el de els dos trompetistes. Vull dir, gent nova, gent jove, que s'han tirat ja al ruedo per poder fer de solistes, s'han atrevit ja a donar-hi aquest pas que necessitem en la banda. També músics més veterans com Panzuela, Juanjo, que també han actuat com a solistes, sempre han sigut uns concerts molt entranyables. Ha sigut un temps en la meva vida molt emocionant. Ha sigut un repte que m'ha donat vida, m'ha donat el valor d'afrontar i d'ensenyar a xiquets que no sabien, intentar fer música en el que teníem, sempre lluitant perquè fórem la banda del poble, perquè quan van començar tenien que cridar a molta gent. I a poc l'objectiu es va complir no cridant a ningú de fora per vindre a fer un concert. Tot això ho hem aconseguit en els músics veterans i en els músics amateurs, en els músics xicotets, els joves. Com dic, per mi ha sigut un repte, però ha sigut un repte molt agraït, m'ha ajudat molt a créixer com a persona, m'he trobat millor i l'estima que tinc a tota la banda és magnífica perquè sempre s'han portat molt bé amb mi i jo he intentat portar-me també molt bé. Hi ha hagut una bona entesa en quant a la forma de treballar i de fer les coses. Per total, estic molt agraït a la banda del Gilet. I després de tot aquest temps, jo torno a estar en contacte amb la societat musical este curs passat, de forma accidental perquè estava Miquel de director de l'escola i ja Manel, el meu fill, ja estava treballant així de mestre de percussió i de l'escoleta infantil, i la meva filla, que també està estudiant música, doncs tenia que vindre a donar un grup de menudets. I com que l'horari ja estava establit i no era compatible amb l'horari que té al conservatori, el que està estudiant a la universitat, jo li vaig dir, com a pare, li vaig dir, el pare pujarà este any i farà aquest grupet i el portarà i així tu l'any que ve te reincorpores tu. I així va ser, vaig estar tot l'any passat en els menudets, vam fer les actuacions i les audicions en els nanos i quan acaba el curs la meva sorpresa és que em crida Quique y Manolo, que tenemos que hablar contigo porque para ver este curso que viene y bueno, me quedé en Quique y quedé en Paco i la meva sorpresa és quan me diuen que, bueno, el canvi de situació a nivell laboral i a nivell un poc de lo que són altes en seguretat social i contractes i tot això, me proposen l'opció d'agafar altra vegada la banda, no? Així de primeres, jo es vaig dir en el seu moment, jo sempre tinc moltíssima deferència per Xilet, vaig dir, en mi podeu comptar per al que vulgueu, i inclús vaig dir, però
teniu ahí gent que tal vegada vulgui també fer front a la situació, no? I potser també li interessa. Jo acabé d'arribar l'any passat i bueno, encara més agraït jo quan em diuen no, és que volem que sigues tu, perquè fa uns 3 anys o així també es va celebrar, va ser quan pensàveu que era el centenari i no era el centenari i se va un poc fer que vingueren els antics directors i jo vaig pujar i vaig dirigir el meu pasodoble i bueno, doncs segurament l'haver pujat una altra vegada i estar en contacte amb els músics de Xilet, això va ser potser la xispa que començà a encendre alguna metxa de records de quan vaig estar l'altra vegada i me comentaren que sí, que havien barallat altres opcions, però que de primeres la primera opció que volien provar i veure com anava la cosa era que tornara jo una altra vegada a portar la banda. Jo li vaig dir que en mi poden comptar de forma incondicional, que per mi no va haver cap problema, que ells solucionen tot el que és l'organització de l'escola, el que és la banda, totes les agrupacions que té, perquè clar, del moment actual de la banda al moment quan jo vaig estar l'altra vegada, el volum de lo que és la societat és diferent. Aleshores, en aquell moment, estava la banda i res més, ara hi ha cor, ara hi ha una banda juvenil, hi ha una escola de música en una matrícula considerable, hi ha una infraestructura diferent, no? La banda està arropada perquè ara n'hi ha molta més gent jove. I, bueno, doncs vas dir que tirem avant i a mi, buscant un poc el racó melancòlic de la situació, se me va ocórrer el plantejar a la directiva, en aquest cas aquí que hi ha Paco, que són els que més tracte en ells, que jo volia que en el moment que jo vaig estar l'altra vegada director estaven de músics, convidar-los a que vingueren i almenys el concert de Nadal que estiguen, si després volen continuar, que continuen, que després no volen continuar, igual venen puntualment quan poden, però fer-los una invitació a que tornen a estar, perquè jo me situo com a músic, jo soc de Sagunt i me situo com a músic de la Lira Saguntina, a mi m'encantaria que agarraren el que fora de la directiva de Sagunt i diguera no, me vaig a proposar ara mateix d'anar persona per persona, músic per músic, convidar-los i que vinguin i que puguin altra vegada gaudir i disfrutar d'estar junts i el que fa no sé quants anys que no toca l'instrument me dona igual, és el moment humà de reagrupar i d'intentar entre tots, dins de les possibilitats que tinguem, fer la millor música i de conviure i de passar-se els moments, recordar el moment aquell que fa. Aleshores, estem ahí els majors per a que això funcione bé. Jo com a màxim responsable a nivell artístic de la formació, poquet a poquet anem canviant coses. Volem que el poble se n'adoni d'estos canvis que volem que hi hagi a la banda, que vegin que ha passat alguna cosa, i que dins d'això passar alguna cosa en la banda, jo tinc un granet d'aportació en aquest canvi que va haver. La Junta Directiva té un altre granet i per supostíssim que el granet més gros o el cabàs de granets el formen el que és la comunitat de la banda, els músics, i són els que verdaderament hem de cuidar, perquè ja els vells sempre deien que un músic costa molt de fer i costa molt poquet de desfer. I quan un músic diu ja no ho deixa i ho deixa estar, després és difícil reprendre altra vegada i fer-li que la il·lusió li... Així ho estem aconseguint i amb aquesta il·lusió ara mateix estem treballant. Ja dic que les propostes dia a dia van sorgint i espero que vagin siguent i fent-se realitat i el més important que aquesta realitat la puguem disfrutar tots els que formen part de la comunitat de la banda i aquesta alegria i aquest disfrut compartir-lo i transmetre-ho al poble quan estem al carrer i quan es convidem així si fem algun acte en el centre cívic. No sé què més vos puc dir.
sols convidar-vos, si hi ha algú per ahí d'algú dels músics que a mi se me'n passa i no li he dit res, que ningú es senta ofès perquè no ho he fet de ninguna mala intenció. Estem i anem a estar encara repassant possibles músics que estan en vida i que puguen altra vegada tornar a la banda, però de veres ho dic, si hi ha algun músic que per alguna d'aquelles, tant a la junta directiva com a mi, se'ns passa per qualsevol motiu, no penseu perquè és en premeditació i alevosía, no, sinó és perquè se'ns ha escapat. I aquesta cara se'ns ha escapat i arrimeu-vos per així per la societat, feu-vos de veure en Quique, en Paco, en qualsevol de la directiva, o en mi, si fa falta, i que esteu tots convidats a reprendre altra vegada el cuquet i alimentar altra vegada el cuquet que tenim tots dins, que de segur que jo penso que el retorn anem a estar en moltíssima alegria i que segurament ha passat molt bé. Bueno, doncs, moltíssimes gràcies i la convidada queda oberta a tots aquells que vulgueu tornar a formar part d'aquesta família. Tant vells com jóvens, i al dir vells no vull dir vells per a mi no és ningú vell, jo he parlat ja amb persones molt majors que els he convidat a que vinguin, encara que no puguen tocar l'instrument, que estiguen en la formació, perquè a mi m'encantaria el tindre-los i el poder una altra vegada abraçar-los així des de la comunitat musical. Moltíssimes gràcies i que això continuï endavant. Un fort abraç. El primer record que tinc de la banda de música és com a educando en dalt de lo que és ara el centre de salut, que era l'antic llar de jubilat. Allí dalt se feien els assajos de la banda i Manolo Chus ja ens donava solfeig i instrument. Comencia tocant la trompeta i després, per casualitat de la vida, vaig passar a la percussió. Entonces, una volta ja estudiant percussió, sí que tinc el record d'entrar en la banda en l'estiu de l'any 96. I me'n recordo de tota la vida que anàvem a Montsermalló, baixarem per Campaner i allí ja se trobarem, topetarem en Carles, en algú més, i anàrem al poliesportiu a assajar. I aquest assaig el tinc jo gravat en el cap a tota la vida, que allí mos picaven els mosquits, sempre. Pues una volta Juan José va deixar la presidència, pues va veure una oportunitat de poder estar com a president, perquè jo tenia unes idees molt clares des d'un principi, que era que la banda de música estava creixent a nivell generacional, estaven entrant molta gent jove i jo la meva idea que tenia en la banda era de que la banda isquera i no dir res mai que no a res. Si buscàvem algun lloc per poder anar a falles, anàvem a dir que sí. Si trobàvem alguna comparsa per tocar músics cristians, anàvem a dir que sí. Però més que res perquè ara estàvem en una oportunitat que tenia la banda, que era que estava creixent i teníem instruments, teníem la banda completa. Doncs començarem a fer eixides, anàrem a València, estiguem tocant pel centre de València, per Santa Cecília, anàrem a un poble de Castelló, a Cirat, a tocar les festes, hem anat també a les festes de Segart, hem estat enguany també tocant en moros i cristians en Sagunt, i el que dona gust ara veure la banda és que, a banda de que ha crescut, és que ja des de fa moltíssim de temps no anàvem, sempre tenien que vindre reforços a ajudar-nos a la banda, tenia que vindre un tuba, vindre que la Inés, vindre un metall, i a dia d'avui podem dir amb molt d'orgull que estem eixint en el carrer i no té que vindre ningú de fora a defensar res que puguem defensar nosaltres. Entonces, per a mi és una gran satisfacció el que la banda a dia d'avui s'ha creat. S'ha creat un tipus de músic que és la banda familiar, no? Venen moltes gent que ve el pare i el fill, la mare i la filla, venen inclús famílies com la família Oliver, que són 3 generacions, o sigui que dona gust també veure com tota la família, tota la casa participa en la banda. Després també s'hem trobat en que ara està tornant molta gent veterana que inclús no
havia coincidit ni amb mi en la banda. Estic parlant de gent que igual feia més de 25, inclús algú se pot dir que quasi 30 anys, que no passava per la banda. Entonces està donant molt de gust veure ara gent que se pensava que no anava a tornar mai a la vida a la banda, està tornant. També ressaltar la figura de la tornada de Manolo Chus, que també ha ajudat molt a que molta gent que ja no venia a la banda hagi repensat el tornar. Això jo penso que és el que més tinc ahir com d'orgull de lo que estem creant per la banda. La meva junta directiva la formen 9 persones, estic jo com a president, està Paco García i Mónica Martí com a vicepresidents, està José María Catalunya com a secretari, després tenim de tesorera Carles Catalunya i després tenim com a vocals a l'anterior president, a Juanjo Orón, a Elvira Orón, a Maruja Orón i a Ángel Luis. En la meva etapa com a president, una volta entré, estaven Paco Brunet continuava com a director de la banda de música, Miquel Queralt estava com a director de la coral i també estava com a director de l'escola de música. Que des d'ací vull recalcar la gran llavor que tant ell com tant Paco Brunet com Miquel Queralt han fet a l'escola a l'hora de progressar i podem dir també que gràcies a tant a Miguel com als professors hem lograt tindre una escola del voltant hem pogut arribar a tindre 80 alumnes. Doncs és una satisfacció. El curs passat tinguérem que prendre una decisió molt dura perquè tinguérem que fer una regularització a nivell global de tot el que és la societat. Entonces, en Paco Brunet, per incompatibilitats, no se va poder comptar, no poguérem continuar amb ell com a director. Entonces, ell al principi, en estiu, tinguérem que prescindir d'una figura com Paco que tant ha fet per esta banda. Entonces, li farem una gran despedida a la plaça del poble, li declararem president d'honor de la banda, que crec que s'ho mereix, i després a nivell comarcal també se li va fer un reconeixement per la seva llavor en la banda de música. I després en el tema de l'escola també tinguérem que fer una reestructuració total, va ser molt costosa, va ser molt dura, en la qual també hem tingut que revisar tot des del tema de la direcció i ara està Juan Carlos Mingarro com a director de l'escola i tenim també nou professorat. En el moment que tinguem que prescindir d'una figura com Paco, tinguem que prendre una decisió de veure quina figura podria substituir d'un nivell com Paco a l'hora de dirigir aquesta banda. Entonces, una de les idees que jo vaig proposar a la Junta era que Manolo Chus tornara com a director per moltíssimes raons. A banda de que va ser ja director d'esta banda durant moltíssims anys i l'estima personal que jo li tinc, jo crec que era la persona idònia per conforme estava ara la banda, conforme tenia ara el sentiment la banda de que s'estaven juntant diverses generacions, crec que era la persona idònia per a poder unir i bé, a millor una de les que estic així és perquè, igual que fa el rei, que sempre té una escenografia darrere que vol representar alguna cosa, jo crec que a dia d'avui podem dir que tenim una combinació de totes aquestes fotos que n'hi ha així. Tenim des de gent de blanc i negre, com a gent dels 80, com a gent dels 90, com a gent de l'any 2000, i a dia d'avui som un combo de tot això. Durant aquesta etapa de ja quasi 2 anys i mig que porto com a president, me porten al record bons actes que hem realitzat. Jo crec que la societat tenia pendent un reconeixement al nivell que farem, que és del nostre antic mestre Ricardo Melchor, i fa un any se li va fer un concert homenatge en el que recuperarem moltes peces que tenia ell manuscrites, les interpretarem la banda i interpretarem passadobles que per part de moltes bandes tant de València com de la resta d'Espanya han interpretat. Se li va fer un homenatge com tocava.
I va ser, aquest mateix dia nomenarem a l'escola de música en el seu nom, i posarem l'escola de música Ricardo Melchor. Crec que és un dels actes més emotius que he pogut fer durant aquesta etapa. Per part meva també tinc molts records d'anar a molts pobles a tocar i la sensació que n'hi ha i el bon rotllo que tenim ara a la banda que s'ha creat. És costós en una banda que n'hi ha un bon rotllo i que n'hi ha per part de tots voluntat de treballar i d'ajudar, i jo crec que a dia d'avui tinc que donar també molt d'agraïment tant a la gent que ha tornat, però també vull fer un ressalt als pares i mares que sempre que fem algun acte, on hi ha algun concert, on hi ha algun viatge, sempre estan pendents, sempre estan ajudant, i jo des d'ací també vull que en aquest vídeo agrair-los el que estiguen sempre darrere. Jo de tot cor sempre ho dic, que tot el que vinga a la banda i vinga a ajudar és benvingut. Així no se li tanca la porta a ningú i tots els pares que venen i ens ajuden és molt bo per a la banda. Diste també de lo bo que està passant este temps ara a la banda és que les noves generacions que estan entrant en la banda poden dir que enguany per Santa Cecília van entrar 10 músics que se van a incorporar a la banda gran de la nostra societat, i això és una satisfacció per a tots. Això de que entren 10 músics en una Santa Cecília de Col, podem dir que jo mai recorde que en algun any entrarà tanta gent de Col a Santa Cecília. A millor 6 persones, a millor algun any, però arribar a 10 persones crec que és un logro per a tots. Vull recalcar tota l'ajuda que tinc per part de la Junta, per part de tots els membres. Podria anomenar moltes coses bones, però per exemple l'ajuda que fa José María Catalunya, sempre està apoyant, sempre està pensant en fer alguna cosa nova, en intentar ajudar. Esta última etapa en la que hem tingut que fer molt de burocràcia, molta burocràcia, s'ha reestructurat la societat de dalt a baix, ha sigut una peça clau en ell en poder dur-la endavant. També agrair, per exemple, a Paco per tota la llavor que ens fa en tema audiovisual, en el tema de l'arxiver. Sempre se passa tot el dia fent fotocòpies, estem en els assajos i està fent més fotocòpies que està assajant, que no para. I sempre està pendent de que ningú li falte paper. Tots, en Carles, en Ángel Luis també és una peça superimportant, en Juanjo, tot el que ens ajuda. Elvira igualment, en Mònica, tot el que ha fet per la coral, per mantenir la coral activa i viva, també preocupar-se per tota la dinàmica, per tot. I per Maruja també, tot el que se preocupa perquè els socis, anar a casa per casa, ja t'he dit que som un equip que no puc prescindir de ningú. Doncs des d'ací vull donar l'agraïment que estiguen darrere meu en aquesta junta. Sí que volia també dir que en qualsevol societat cultural, sigui una falla, sigui una banda de música, sigui de qualsevol tipus, les administracions públiques tenen que estar sempre reconsals, perquè la banda de música és en Xilet, llavors tu tenim 175 anys de vida i ha sigut un pilar fonamental. Quan no ha sigut protagonista la banda de Xilet en qualsevol acte, en qualsevol festa, en qualsevol inauguració d'algo, sempre hem estat ahí. I realment podem dir que tenim la sort de que tenim un ajuntament que ajuda molt a que aquesta societat tinga vida. Estem parlant a nivell econòmic, sustentar una societat com aquesta és molt difícil, que si no fora per les ajudes que tenim a nivell local i a nivell autonòmiques seria molt complicat. L'ajuda que ens fa tots els anys Diputació, això n'hi ha que agrair-li sempre a tota la federació, totes les ajudes de retrobem que tenim, i després a nivell de Generalitat, ja t'he dit que jo des d'ací també vull dir que les autoritats públiques, sobretot així en València, crec que s'estan preocupant molt per la cultura i per la música, però encara deurien un poquet més.
Vaig a dir una cosa, enguany estem complint 175 anys i, bueno, d'ací, per exemple, la pròxima celebració que podria ser el 200 aniversari, estem parlant de molt curt. Però ojalà quan la banda celebre 250 anys encara estiga jo per ací i puga ser present. No com a president, per favor, però encara que, bueno, alguns no ho sabeu, però ara estic tocant la tuba. Tota la vida toca la percussió. I mira, una de les coses que me porta és que gràcies a quan era educando que tocava la trompeta no he tingut molt de problema a l'hora de tocar un instrument com la tuba i estic superorgullós d'estar a tocar, de ser el tubiste de la banda de Xilet. Entonces ojalà que d'ací, quan celebrem el 250 aniversari, que tindré 100 i pocs anys, pues que vinga jo en una cadira de rodes i en la tuba damunt.